Bueno, com us deia, anem a fer una vanera. El gust del grup segurament és per unanimitat la que més ens agrada. I bé, sortosament ara es comença a cantar bastant, però no sé per què durant molts anys no s'ha fet més. És un tema de la Glòria Cruz i el malaurat Cástor Pérez, un músic extraordinari, una bellíssima persona i un magnífic company que malauradament ens va deixar molt jove i bé, quan ningú no s'ho esperava. Aquest tema porta per una embestida de nit. És una vanera que parla justament de la inspiració per composar una vanera. I si em permeteu, si em permeten la llicència dels meus companys, la voldria dedicar, perquè avui encara és Santa Cristina. Vull dedicar-la a totes les Cristines i en especial a la meva dona que està aquí present, amb ella perquè li agrada molt aquest tema. Per ella, vestida de nit. Avui has triomfat, nen. She's got